Continuem estudiant la substitució del complement directe. Ara anem a veure, ens anem a centrar en casos del segon grup, que és quan el complement directe apareix indeterminat o ve acompanyat d'un indefinit o d'un quantitatiu. Un quantitatiu, d'un numeral. Anem al primer, quan apareix indeterminat. Recordem en l'altre vídeo que diem que en aquest segon grup el pronom que substitueix al complement directe quan va indeterminat, indefinit o acompanyat d'un quantitatiu o un numeral era el pronom en. Per tots casos era el pronom en. Anem a veure un cas d'indeterminat. Comprarem fruita. El complement directe és fruita. Veiem que el nucli va a soles, no té cap acompanyant, no té cap, com en el primer cas, no té un article, no té un demostratiu o no té un indefinit, va a soles, va el complement directe a soles. Per tant, és molt fàcil, substituint el complement directe indeterminat pel pronom corresponent, i quedaria de la següent forma. En comprarem. Veiem com el pronom en substitueix a fruita.